later on. There's not a red face here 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 later on. Thank you.
família, recordeu que la setmana que ve, aquí a la carpa del parquet, tenim la festa d'Explosive Party, amb la hòstia de begudes energètiques. Thank you.
the future, the future. Are you Mickey? Galactica.
Senyor Miqui, al senyor Jordi, al senyor Jesús de Lloret de Mar, a tots els que avui feu aniversari, i a la penya, molt important, aquesta penya que ha vingut des de Saragossa per viure una sessió d'aquí al Parquè. Fills de puta, aquests discos va per vosaltres! We'll be right back.
Ow, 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 ow
está dentro de todo, así que se llama Laura. ¡Feliz cumpleaños!
família, recordeu que la setmana que ve fem la gran festa energètica amb quantitat de begudes noves perquè us poseu a tope de 12 a les 6 del matí. Bé, no aplaudiu encara perquè encara no he acabat. Ah, si voleu tanco ja, que veig com que teniu moltes ganes de sortir. Bueno, família, l'últim tema va dedicat molt especialment al senyor Raya i als seus compis de la Bisbal i com no, a tots els que avui esteu aquí, que us ho heu currat, no punxant però ballant de puta mare. Per tant, família, aquest és l'últim tema de la sessió d'avui i la dedico molt especialment a la penya del Perquè, l'única penya, la millor penya. Bueno, família, recordeu que a partir del divendres un servidor i el senyor Wendry estarem aquí amb tots vosaltres. Perquè de 140 bits passa a 180. Agafeu-se bé i prepareu-se per al pujadón, cabrons! Vinga, família, a trencar-ho tot! Una setmana més per una sessió tan collonuda i recordeu que dissabte que ve fem lo de l'explosiv, que tindrem begudes energètiques per ballar
les 6 hores i recordeu que a partir del divendres el senyor Henry i un servidor aterrissarem aquí per liar la diada dels divendres. Família, us esperem tots la setmana que ve. A tots.